president de la confraria, president de Càritas, caristes, restauradors, comerciants, senyores i senyors, benvinguts a la inauguració del Cabatàs d'enguany. Fa un any no ens haguéssim pensat mai viure la situació que hem viscut. Per tant, permeteu-me començar transmetent el condol a totes les víctimes de la Covid i un missatge de suport a totes les persones a qui la malaltia ha afectat a les seves vides. Com ja sabeu, aquest és un cabatàs especial, però hem apostat per fer-lo, tot i les dificultats que comporta un acte d'aquestes característiques. I des d'aquí vull donar les gràcies als cabistes, restauradors, xarcuters, xocolaters i músics que participeu en aquesta edició. Gràcies. Gràcies per ser-hi, per confiar en nosaltres, per voler mirar endavant en aquests temps difícils. Per ser part d'un cabatàs que avalarà la vostra feina al llarg d'aquests mesos marcat per la Covid-19. Tot i les dificultats, heu estat un exemple a l'hora d'aplicar les restrictives mesures de seguretat en aquest procés de recuperació. Heu demostrat que respectant tots els protocols es poden fer visites a les caves, es pot menjar en un restaurant, es pot gaudir d'actes culturals. Repeteixo, moltes gràcies per ser-hi. Fa un any parlava que dins del sector del cava s'havia de posar el comptador zero i començar a treballar plegats per encarar el futur d'aquest sector tan important per a la nostra economia. Permeteu-me ser una mica optimista i un any més tard crec que comencem a veure algunes sinergies necessàries dins del sector que fins ara eren impensables. Per tant, seguim treballant en aquest camí. Si treballem junts, tots alhora i amb un objectiu clar, el futur del sector està assegurat. Hem de defensar el cava a tot arreu, producte pel qual se'ns coneix arreu del món i del qual ostentem la capitalitat. Però hem de procurar que tota la cadena de producció d'aquest sector visqui amb dignitat. Hem de posar tots els problemes sobre la taula i encarar-los. És l'única manera de solucionar-los. I ho hem de fer tots junts, els que treballen a la terra, els empleats de les caves i els empresaris del sector. Si aconseguim aquest equilibri del model vitivinícola, no haurem de patir per mantenir l'equilibri necessari. Un equilibri que permetrà preservar el nostre paisatge. El Penedès és allò que ens defineix. Estem orgullosos d'aquest marc incomparable que ens ofereix el territori ple de vinyes. Una riquesa paisatgística que també hem de saber lligar amb una industrialització necessària, que dona feina, perdó que amb això les mascaretes, que dona feina a milers de persones del territori. En aquests moments tenim un pla territorial a sobre la taula, on s'hauran de prendre decisions importants pel futur de la comarca i del Penedès. Algunes, com les del quart cinturó, no podem deixar que tirin endavant. Hi ha alternatives perfectament viables que no faran que es destrossi una part del nostre territori. Consellera, li demanem, com a membre del govern, que escolti el territori abans de prendre aquestes decisions. Hem de preservar el que tenim. Hem de continuar gaudint d'una zona vitivinícola de prestigi i volem continuar sent un referent de les zones vinícoles de tot el món. Tenim els ingredients, no ho espatllem. Per acabar, permeteu-me agrair a la consellera Budó que acceptés la invitació per inaugurar el cabatàs i que ho hagi fet en una imatge en una aquesta setmana tan convulsa, que va començar amb la inhabilitació del president Torra. Des d'aquí, li demanem que li traslladi el nostre suport i esperem que ben aviat puguem celebrar que tots els nostres presos i exiliats siguin ben lliures. Vull agrair també la feina ingent que està fent aquest any el Departament de Turisme de l'Ajuntament. És un any difícil, són temes nous que estan sobre la taula, que no hi havien treballat mai, i la veritat estem arribant al punt de partida amb tota la feina feta, ens queda la rematada final i esperem que tot surti molt bé. Agrair també a la confraria que avui presentarà el cava benèfic en nom de Càritas. Entenem que en aquesta situació el cava és un bon emblema i pot ser una bona ajuda amb els temes socials i crec que és una col·laboració que després explicarà el president de la confraria i el president de Càritas Catalunya de com funciona. Dit això, espero i desitjo que disfruteu d'aquest cap de setmana. També espero que pari de ploure i el vent ens respecti i que seguim portant el nom del cava i de la seva capital arreu del món. Bon cabatàs a tothom i gràcies per haver vingut.